Hem nascut aquí, o sigui, nosaltres vivim a sobre, de petits estàvem aquí a la nit, quan no dormíem ens posaven aquí al costat del forn, i vas creixent i ho vas vivint mica en mica, no? Fins que arriba un moment que dius, bueno, diuen, vols estudiar o vols treballar? I nosaltres no érem gaire d'estudiar, érem més de treballar. On hi ha el forn sempre hi ha, al final fins ara on hi ha el millor, no? Jo crec que és important perquè la gent és un lloc que va cada dia, és com a la carnisseria, com a la fruiteria, com a la peixateria. Són comerços que són diaris, no? I passen moltíssima gent. O sigui, hi ha clients aquí des del primer dia encara en queda algun. D'un temps cap aquí el que sí notem és que la gent torna a donar molt de valor al menjar sa i a menjar producte de qualitat. I això sí que és important i ens dona peu a dir de poder ser aquí amb força, no? Perquè veus que la gent, i hi ha molta gent jove que diu, ostres, jo prefereixo menjar un bon pa, una bona carn o un bon peix, que no menjar, perquè al fi i al cap som el que mengem. La tendència que tenim els forners, ja, si aneu pel carrer ja la veieu. Aquí a Sant Feliu em sembla que fa 20 anys érem 13 o 14 forners. I em sembla que avui en dia que fem producció pròpia som 2 o 3. Relleu generacional ara mateix no en tenim, perquè els fills que tenim no s'hi dediquen, algun que ens ajuda mentre estudia, però de moment no hi ha relleu.